Vull fer l'intent de composar a part de quan em trenquen el cor, perquè és com que sempre faig una cançó quan me trenquen el cor, i no hauria d'anar així. Sobretot faig rhythm and blues, R&B, que és un estil que, per exemple, a Amèrica es ven molt, però a Espanya sí que és veritat que no dona de si. Si volgués triomfar en aquest camp, sí que tinc claríssim que hauria de marxar. Intentar fer un contrast entre l'elegància que jo vull plasmar i els exteriors que vam triar, no? I la banyera. Anar traient singles és factible, però fer tot un àlbum, si no t'apoya algú, ja sigui una discogràfica, una entitat artística o el que sigui, és molt difícil tirar tu sol endavant, perquè Lleida com a ciutat tampoc és que ajudi a que creixis com a artista, i això ha passat sempre. Barcelona és, com sempre, la capital, el més important, on sempre es poden fer més coses, però aquí ens quedem una mica atrapats. Més que un CD, jo crec que és més una agrupació d'artistes que hem dit, ei, bueno, fem alguna cosa, no? Fem alguna cosa perquè som d'aquí i potser no ens coneix ni el tato, però vull dir, hem de sortir i juntar-nos i dir, bueno, hola.